Bé, Adrià Llacuna presentarà una ponència, el títol de la qual és l'aparició d'un nou sindicalisme de classe a Gran Bretanya, els Shop Stewards. Bé, Adrià Llacuna, molt breument, és un jove i prometedor historiador que acaba de doctorar-se a l'Universitat Autònoma de Barcelona amb una tesi, el títol de la qual és Història cultural del comunismo británico, revolución, democracia y nación en la lucha antifascista, 1928-1941. Déu-n'hi-do, el tema està molt bé i els anys són claus, perquè estem parlant d'un tema imponent, una tesi imponent sobre un tema potent, perquè sobretot el paper dels comunistes britànics, en aquella època concreta sobretot, va ser molt important i sobretot va ser més important que el seu pes electoral, és a dir, l'influència sociocultural a la vida dels anys 30 a Gran Bretanya dels comunistes britànics va ser fonamental. I bé, sempre és un plaer, sobretot jo crec, ho dic com a historiador, també trobar-se amb un jove historiador que ha fet una cosa que no és gaire, que no acostuma a passar encara aquest país, que és sobretot un jove historiador que s'ocupi de la història d'un altre país. Normalment aquest és un dels límits, ara està començant de mica en mica a canviar. Els historiadors d'Espanya tendeixen a estudiar la història d'Espanya i no hauria de ser exactament així. Ens hauríem d'obrir i nosaltres, jo crec que ell és el seu cas, però en general el cas dels joves, estan perfectament preparats per explicar fins i tot a la gent d'altres països la seva pròpia història. Per tant, és un plaer tenir-te amb nosaltres i et passo la paraula. Molt bé, gràcies, Jaime. Com comentava abans en Jaime Pala, el meu viatge cap a la historiografia britànica i la realitat històrica del país ha fet que precisament no caigui en les habituals temptacions de pensar en la particular i excepcional història de Gran Bretanya que viu en la seva insularitat perpètua respecte a les realitats del continent europeu. En aquest sentit, crec que la jornada d'estudi d'avui està molt ben plantejada en el sentit que permet articular comparatives i integrar diferents punts de vista de les experiències històriques dels diferents països europeus arrel de fenòmens com la guerra i la revolució. I en aquest sentit vull estructurar una mica, i de forma molt sintètica si puc, tres grans idees de la meva intervenció. La primera era una mica disputar aquesta idea de particularisme històric en base a l'experiència dels Shop Stewards i de la militància sindical durant la Gran Guerra. En segon lloc, posar en context precisament aquesta experiència dels Shop Stewards amb els anys precedents del conflicte, de la trajectòria que es ve desenvolupant en el moviment sindical i el moviment obrer britànic des de principis del segle XX. I per últim, deixar una espècie d'interpretació més en la clau de l'herència dels anys posteriors i del tancament d'aquest cicle de conflictivitat que podem datar del 1921, però que mostra certs repuntaments ara al seu desenvolupament com la vaga general de 1926, però que ho deixarem si de cas per al debat. En aquest sentit, pel cas del particularisme britànic, m'agrada molt recomanar un debat que es va produir a les pàgines de la New Left Review en els anys 60, en els cercles marxistes britànics, entorn a aquesta idea de l'excepcionalisme conservador de la cultura política britànica que proposaven Tom Nairn i Perry Anderson. Per il·lustrar-vos una mica la seva postura, la postura d'aquests autors, ells comentaven que la ideologia anglesa, a causa del seu caràcter primitiu, preil·lustrat, la ideologia de la revolució es va trobar amb una tradició molt poc significativa i no va aportar majors conseqüències a la història del país. Anderson deia que mai hi ha hagut cap ideologia revolucionària tan ben neutralitzada i absorbida. En aquest sentit entraríem una mica en els casos que comentava el professor Martín Ramos sobre les anatomies dels fracassos. El fracàs de la revolució burgesa, que també sonarà bastant recurrent en els estudis de la historiografia espanyola i en els seus debats,
doncs, també va marcar profundament les perspectives en com els historiadors i les historiadores s'enfrontaven a la realitat britànica i aquesta espècie de manca estructural de radicalisme i de moviments de radicalitat a causa d'aquesta feble ideologia revolucionària de l'època de la revolució burgesa. Per exemple, Tom Nairn també aportava la seva idea sobre el provincialisme anglès, el seu aïllament, el seu endarreriment i tradicionalisme, la religiositat anglesa, la seva moralitat vaporosa, l'irrisori empirisme anglès i la seva desconfiança instintiva a la raó. Tots aquests elements suposaven per aquesta corrent interpretativa una barreja que era més que acabava sent infranquejable per qualsevol sistema ideològic definit, no cal dir per al futur la potencialitat d'èxit d'una ideologia com el marxisme en territori insular. Aquí el que m'agrada destacar és la figura molt necessària en aquest debat que representa Edward Palmer Thompson en la seva contribució en les particularitats de l'anglès a la revista Socialist Register, que resumia una mica també tota la seva proposta a la formació de la classe obrera de 1963 i que després també farà un al·legat en aquest sentit a Misèria de la teoria posterior sobre aquest tipus d'interpretacions. En aquest sentit, Thompson identifica com l'argument del marxisme estructuralista anglès, d'aquests dos autors que us comentava anteriorment, acaba eliminant del relat històric totes aquestes experiències de radicalitat o aquestes experiències que plantejaven corrents alternatives a les tradicions més hegemòniques o que detentaven el poder a Gran Bretanya. Per exemple, Thompson critica com aquests autors fonamenten el seu argumentari en la tragèdia que en la història britànica el marxisme va passar de llarg de la classe obrera britànica, culpant la insularitat i el conservadorisme sociològic de les trade unions i la incompareixença dels intel·lectuals britànics, fet que va acabar provocant la dependència ideològica dels treballadors a la corrent subsidiària de la ideologia capitalista clau liberal dels fabians. I en aquest sentit m'agrada molt rescatar la idea d'experiència que aporta Thompson en el seu relat i que ens serveix molt bé per estudiar el cas del Shop Stewards Movement a Anglaterra. És a dir, Thompson el que planteja és que a la classe obrera mai se li van oferir alternatives ideològiques en el buit, sinó que estan completament integrades en la realitat històrica del moment, que, per exemple, en el cas britànic no podem oblidar que es tractava d'una potència europea amb un vast territori imperial i amb una dinàmica política, en aquest sentit, molt marcada. Llavors, tota aquesta corrent d'oposicionalitat que recull Thompson sobre l'oposició a la guerra, la resposta a la Revolució Russa, l'ascendència del feixisme, la Guerra Civil Espanyola, l'obertura del Segon Front a Europa, la independència de la Índia o la Guerra Freda, en tots aquests moments es poden detectar aquests elements d'aquestes corrents de radicalitat que tractaven de disputar l'hegemonia a l'escena política britànica. Llavors, parlant ja del context de la Gran Guerra, m'agrada començar per la trajectòria dels anys previs que a nivell polític i sindical s'han denominat a nivell historiogràfic l'època del gran malestar, on hi ha un augment de la conflictivitat sindical, moment també on es produeix aquest creixement orgànic del Partit Laborista obtenint les seves primeres representacions al Parlament i paral·lelament tot un procés de creixement i d'implantació sindical d'una gran militància, influïda també per les idees sindicalistes que venien des de França o dels Estats Units, amb la idea de la One Big Union, de l'Industrial Workers of the World, i en aquest sentit les dades són bastant clares. El 1911, respecte una dècada abans, la conflictivitat laboral s'havia multiplicat per 5 i el 1912 1.200.000 treballadors havien participat en conflictes vaguístics. Paral·lelament també es produeix un fet molt important que alimentarà bona part
de la trajectòria del Shop Stewards Movement durant la guerra, que és l'amalgama i la concentració de les trade unions en grans sindicats com el del transport, el de la mineria o el dels enginyers. Per tant, parlant en concret del cas del Shop Stewards, una mica per valorar la seva evolució des del seu sorgiment al 1892, eren els encarregats, els delegats de fàbrica escollits pel sindicat i estan encarregats de recollir les quotes sindicals, portar un control sobre els pagaments dels seus afiliats, encarregats de la captació de nous membres per al sindicat i de reportar certs greuges cap al comitè de districte i en aquest sentit la seva funció quedava limitada aquí, però progressivament, ja a finals del segle XIX, 1898, ja tenien un paper en la negociació en el lloc de treball amb el patró de la fàbrica i a partir de 1914 aquesta representació de treballadors ad hoc ja es va establir la seva figura de forma regular com a comitè de fàbrica, el Shop Stewards Committee. A més, en el cas dels enginyers, que és on aquest moviment va tenir més pes i més arrelament, passava també un fenomen particular on aquests treballadors qualificats tenien un control sobre el procés productiu i on els patrons de les fàbriques depenien del seu coneixement en l'organització de la producció i, per tant, tenien una posició de força en les negociacions que fins i tot permetien no recular davant els processos de modernització industrial, d'entrada de noves tècniques fordistes i que fins a la guerra va ser un context industrial de gran militància en el sentit d'aquesta idea de craftsmanship que tenien els obrers qualificats a les enginyeries industrials, sobretot a la zona de Glasgow, Yorkshire, Lancashire, la part del nord anglès. Pel que fa a l'esclat de les hostilitats del 1914, ens trobem amb un fenomen bastant paral·lel al que podrien ser altres potències contendents, amb això amb la producció d'aquesta unió sagrada on el Partit Laborista, juntament amb el Partit Liberal, el Partit Conservador, es sumen al recolzament del conflicte i a la pacificació industrial. De fet, el propi Partit Laborista, amb el seu president Ramsay MacDonald, es veu profundament afectat per l'esclatada de les hostilitats i és substituït per les seves postures pacifistes i reemplaçat per un Arthur Henderson molt més adaptat a les circumstàncies de les exigències polítiques del moment en les que es va posicionar el Partit Laborista. Fins i tot, aquesta trajectòria es va aprofundir durant els següents anys, el 1915, amb l'entrada de Henderson i de 3 ministres laboristes al gabinet de guerra i en el posterior gabinet de Lloyd George de 1916. Per tant, els sectors pacifistes i els que eren clarament més antibel·licistes, com els de l'Independent Labour Party, que eren una posició de socialistes, no arribaven als 3.000 membres dintre del Partit Laborista, el British Socialist Party o grups més militants que tenien gran implantació en aquestes indústries, com comentava abans, com el Socialist Labour Party, van quedar arraconats a la perifèria política en els moviments més àlgids d'aquest consens nacional a favor de l'esforç bèl·lic. El que es produeix durant els anys de la guerra, jo crec que qualsevol estudi que s'hagi fet en altres països trobarà certes similaritats com per jutjar de particular o d'excepcional el cas britànic en quant al caràcter cada cop més totalitzant del conflicte. Hi haurà més debat o menys a l'hora de valorar-ho com una guerra total o no, però en qualsevol cas les exigències de mobilització de recursos humans, econòmics, productius i morals de les potències contendents per aguantar la massacre que s'estava produint a les trinxeres a Europa van impulsar tota una bateria legislativa que pretenia disciplinar la rereguarda, focalitzar tots els esforços en la producció d'armament, municions, mobilització cap al front i que va anar agreujant-se a mesura que avançaven el conflicte i es perllongava la seva realitat.
Des d'un bon començament, el govern va aprovar la Defence of Realm Act, l'acte de defensa del regne, el 8 d'agost de 1914, on es donaven poders d'emergència a l'Estat no només per perseguir l'enemic exterior, sinó també l'interior, atacant la llibertat d'expressió, permetent l'empresonament sense judici, i s'assentaven també les bases d'aquesta primera reorganització productiva de l'esforç bèl·lic. Al març de 1915, també els acords dels Treasury Agreements que es van produir entre les forces del gabinet de guerra consumaven l'abandonament del dret de vaga dels sindicats enfront a les disputes econòmiques que es produïssin a les indústries de guerra. Un fet que a més produïa també la introducció del procés de dilució massiva a les fàbriques amb l'entrada de mà d'obra no qualificada, sovint dones, i a més també començava a disciplinar el sector de les municions. Un fet que es va consumar a l'agost del 1915 amb el Munition of Wars Act, on qualsevol treballador impedia que qualsevol treballador pogués canviar de lloc de feina, del seu lloc de treball, sense el permís previ del patró de la fàbrica, obligava els treballadors a acceptar sense possibilitat d'oposar-s'hi les condicions salarials que l'empresa oferís per al desenvolupament d'una nova feina o la realització d'hores extres. A la zona de Glasgow, a les riberes del riu Clyde, que és la idea aquesta del Red Clydeside com a fenomen històric que es va allargar des de la guerra fins als anys de la immediata postguerra, les fàbriques de municions tenien una concentració significativa i es va coordinar un moviment conjunt dels diferents shop stewards de les fàbriques de municions per lluitar contra les conseqüències nefastes d'aquesta legislació sobre les condicions de treball dels obrers fabrils sota el nom del Clyde Workers Committee. En aquest sentit, segons el seu màxim líder, que potser us sonarà més, del British Socialist Party, William Gallagher, a les pàgines de l'òrgan del Clyde Workers Committee, a The Worker, parlava senzillament d'aquestes accions del Clyde Workers Committee com una estratègia defensiva contra els atacs progressius de la legislació del govern britànic en la persecució de l'esforç de guerra. Aquesta estratègia d'abaixar les eines, el tools down, articulava accions defensives com un acte de solidaritat de classe per prevenir repressió patronal, per evitar acomiadaments o per intentar forçar la readmissió de companys a diferents fàbriques. En aquest cas, a la zona de Glasgow també es produeixen altres esdeveniments de conflictivitat social que traspassen el tema purament industrial a l'àmbit de l'enginyeria naval i de les municions, que queden recollides a les memòries de Gallagher, a Revolt on the Clyde, on també parla de les protestes de les vagues de lloguers que es van produir a la ciutat, on Glasgow tenia uns dèficits d'habitatge molt acusats i en aquest cas, en les comunitats i en els barris obrers, les dones van liderar una protesta d'impagament dels lloguers a causa de les pràctiques abusives de molts propietaris a l'hora de desnonar a les famílies obreres per incrementar les rendes de lloguer a través de judicis exprés. Paral·lelament, el moviment fabril també donava suport a aquestes mobilitzacions i els socialistes de l'Independent Labour Party, que tenien una presència molt forta a la ciutat, també van participar i van liderar aquest moviment. A mesura que avança la guerra i que les condicions es recrudeixen, el 1916 el Defence of Realm Act s'assegura i intenta escapçar el Clyde Workers Committee. De fet, William Gallagher i John Muir, que eren els seus principals dirigents, acaben a presó per judici militar durant 6 mesos i 1 any i la major part dels seus principals líders també deportats de la ciutat per evitar la prolongació d'aquestes protestes i la seva extensió pel territori. Val a dir també que, a diferència d'altres formacions més definides, aquí el caràcter industrial del moviment del Shop Stewards Movement mantenia una crítica i una oposició a les condicions productives i laborals imposades per la guerra, però no sempre necessàriament mantenia una postura antibelicista sobre el conflicte. De fet, John McLean i William Gallagher, a partir de 1916, es comencen a distanciar dintre del British Socialist Party
per la postura clarament internacionalista i antibelicista de Maclean, mentre que Gallagher no adopta, o sigui, no es posiciona o no posiciona el moviment del Clyde Workers Committee en favor de l'aturada de les hostilitats d'una forma tan clara. No obstant això, no importava molt si els obrers fabrils que realitzaven actes de solidaritat vaguístics amb altres indústries fossin opositors oberts o no al conflicte. De fet, totes les forces hegemòniques que s'encarregaven d'assegurar aquesta unió sagrada els tractaven a tots per igual, objectors de consciència, pacifistes, militants industrials i socialistes eren tractats totalment com a traïdors a la causa nacional, fins i tot per la pròpia direcció del moviment laborista britànic, tant en el Parlament com a les trade unions. De fet, un dels documents que m'agrada recuperar quan tracto el tema de la Gran Guerra és el per què el Partit Laborista dona suport a la guerra, While British Labour Supports the War, de James Seddon, que era el dirigent sindical dels dependents de la National Amalgamated Union of Shop Assistants i diputat laborista, que col·locava tot opositor polític a l'esforç bèl·lic de totes les seves gammes com a esquirols nacionals. I us llegeixo un fragment que no té pèrdua. Aquests problemes, els problemes dels shop stewards i dels episodis de radicalitat industrial, van ser comparativament petits i van ser obra d'uns pocs revoltosos. Alguns de nosaltres ens ocuparíem d'aquests revoltosos d'una forma molt més dràstica que la que apliquen les nostres autoritats. Els enviaria a les trinxeres, escoltats per a que aprenguin el que és la guerra. I prossegueix. Nosaltres, els trade unionistes, considerem els objectors de consciència com a esquirols nacionals. Ells accepten la protecció proporcionada per la nació i per la seguretat garantida pels nostres combatents. Ells reben els beneficis de la nostra organització nacional i estan tractant d'escapar de les seves justes obligacions. Trade unions, allibereu-vos dels esquirols. Jo esbandiria la terra d'aquests esquirols nacionals. És a dir, perquè veieu l'impacte i l'arrelament d'aquesta unió sagrada també entre les forces dominants i de les posicions de lideratge del laborisme, com paral·lelament també es produïen aquests fenòmens més de base, més a la fàbrica, en els contextos industrials tant anglesos com escocesos. De fet, mentre el Clyde Workers Committee tenia un primer declivi a partir del 1916, el model i el moviment es va acabar extenent per altres zones com Sheffield o Lancashire a partir de 1917, quan també noves imposicions i nova legislació governamental que imposava les mateixes lleis i el mateix tracte a les fàbriques de municions per la resta d'indústries destinades a la producció civil. Aquí també altres socialistes com John Thomas Murphy, que acabarà també en el Partit Comunista de Gran Bretanya, van prendre la iniciativa. Aquests episodis de mobilització moltes vegades van arribar a aconseguir aturades a la indústria de més de 60.000 treballadors amb vagues de solidaritat davant acomiadaments massius d'aquells treballadors que es negaven a acceptar les noves condicions que impulsava la legislació. De fet, en aquest cas, en el cas de Sheffield i Lancashire, el moviment del Shop Stewards Movement acaba agafant una consciència política diferencial a partir del perllongament del conflicte, ja que en el 1914 majoritàriament existia un suport cap a l'esforç de guerra i l'organització es basava més en la protecció de condicions econòmiques, avança contra l'oposició a la conscripció de la producció i al sistema de dilució, fins que acaba evolucionant cap a una lluita política de base contra la mateixa continuació del conflicte. Òbviament, aquí ja, entrant en el 1917, arribem a l'impacte que va produir la Revolució de Febrer, al març del 1917 a Gran Bretanya, que va aconseguir aglutinar tot el conjunt de forces pacifistes, militants sindicals i revolucionàries de territori britànic entorn a la celebració de la Convenció de Leeds del mes de juny de 1917, on tenim des de grups socialistes de l'Independent Labour Party, del British Socialist Party, seccions locals de les Trade Unions i del Partit Laborista,
aglutinant més de 1.150 delegats que anaven des de George Lansbury o Ramsay MacDonald fins a el propi Gallagher i els militants del Clyde Workers Committee, que de fet en una de les resolucions més importants d'aquesta convenció, l'última d'elles, pretenia coordinar la implementació dels consells d'obrers i soldats per tot territori britànic, amb un programa força sorprenent des del punt de vista de l'estil i del llenguatge de la proclama, quan el que tractava de contrarrestar eren precisament les conseqüències del conflicte a la rereguarda a nivell industrial, protegir les llibertats civils i treballant per a la consumació d'una política exterior basada en la pau entre els pobles sense annexions ni compensacions. Aquest era una mica el programa d'aquesta resolució. El moviment no va acabar tenint una implantació efectiva perquè en gran mesura es va veure sobrepassat, segons la historiografia, per les pròpies transformacions que el 1917 va produir sobre el propi Partit Laborista, que es va començar a distanciar del gabinet de guerra, de la persecució de l'esforç bèl·lic, la recerca d'una sortida pacífica al conflicte. Henderson va acabar dimitint quan no se li va acceptar el dret a viatjar a la conferència d'Estocolm de 1917 i el partit es va llançar com una mica a construir o a dissenyar des de l'oposició el nou ordre social de postguerra on el Partit Laborista havia de tenir un pes preeminent. En aquest sentit, l'escenari de postguerra apareixen aquestes dues realitats que va molt bé rescatar el passatge aquest de Thompson. Mentre ens trobem en un escenari polític on el Partit Laborista es llença cap a la moderació, la interacció amb les institucions parlamentàries, com comentava la professora Anna Sallés, que veus com líders sindicals i polítics del Partit Laborista acaben adoptant els formalismes de la política parlamentària de Westminster i d'aquesta moderació estructural, si es vol, mentre que des del 1919 fins al 21 el conflicte sindical es multiplica durant aquests anys fins que pateix una derrota bastant sonada al 1921 quan no es produeix el pacte, quan no es consuma el pacte de la Triple Aliança. En el moment en què miners, sindicats del transport i del ferrocarril tinguessin un conflicte sindical, els altres dos grans sindicats que quedaven dintre d'aquest panorama es comprometien a secundar una vaga de solidaritat per paralitzar pràcticament el país i forçar en el procés de negociació. Aquest fet el 1921 no es va produir i els miners van quedar abandonats a la seva sort i suposa un primer fre en tota aquesta onada reivindicativa i militant que pràcticament es reproduirà el 1926 amb la vaga general una mica en els mateixos termes, en el sentit que en el moment en què la protesta sindical i la protesta industrial traspassa les barreres de la negociació econòmica i comença a adquirir un caràcter polític, aquí la cultura política dominant laborista és molt taxativa i no permet cap flirteig de naturalesa política del moviment sindical i de les trade unions. Tot i així, que és un tema ja amb el que ja finalitzo, aquesta tradició dels shop stewards i del caràcter pràcticament ja de conseqüències polítiques de la seva acció industrial no es perd en els anys 1919-1921, sinó que té certes trajectòries de continuïtat. I dic certes en plural perquè no m'agrada només pensar en el conjunt de líders d'aquest moviment shop stewards que acaben dirigint el seu torn al Partit Comunista, que també es produeix. William Gallagher, de fet, és una de les seves figures més visibles. Però també el contingut polític del moviment sindical vinculat a l'Independent Labour Party en els anys 1927, 1928 i 1929, després de la vaga general, on des del socialisme britànic també s'intenta impulsar una transformació política a partir dels sindicats del Partit Laborista.
De fet, la figura de Gallagher, per acabar de tancar amb aquesta intervenció, és prou curiosa i prou rica en diversos episodis, perquè la seva postura en el moment de configuració del segon congrés de la Internacional Comunista, on s'assenten les bases fundacionals del moviment, Gallagher procedeix d'aquesta tradició militant industrial del Shop Stewards i, sense que fos voluntat seva, acaba apareixent en les pàgines del text famós de Lenin sobre l'esquerranisme i la malaltia infantil del comunisme. Gallagher apareix com un defensor, juntament amb part de l'esquerra comunista alemanya, de l'antiparlamentarisme i de l'acció sindical desvinculada de les institucions burgeses, cosa que Lenin, i Gallagher en les seves memòries relata, va acabar convencent a Gallagher d'integrar-se en el nou Partit Comunista a Gran Bretanya i fins i tot d'impulsar la política de front únic amb el Labour Party i demanar l'afiliació dels comunistes en el Labour Party. Tant va ser així que la capacitat de convenciment de Lenin sobre William Gallagher, que es produeix la paradoxa que Gallagher va ser el diputat comunista amb més trajectòria parlamentària durant quasi 20 anys. Vull dir que aquí la intervenció de Lenin va ser prou significativa. Però en aquest sentit també cal veure com el Partit Comunista en els anys 20, per exemple, es viu també d'aquesta contradicció en relació al seu alter ego polític socialista i laborista, en el qual els sindicats afiliats al Labour Party escollien els seus representants per als congressos i per la representació parlamentària, però els comunistes, en tant que membres d'aquestes trade unions, podien accedir a les estructures internes del Partit Laborista i ser escollit fins i tot representants en el Parlament, com passa en alguns episodis dels anys 20. És a dir, que Gallagher, en aquestes discussions amb Lenin i amb Radek en el 1920, deia que el partit vivia una curiosa dualitat, amb un peu a la tercera internacional i un altre a la segona, a través de l'acció dins de les estructures laboristes. Per tant, com a conclusió, m'agradarà reprendre la reflexió de Thompson on aquesta agència i aquesta experiència política dels individus i dels col·lectius afegeix complexitat i riquesa a les explicacions més estructurals del relat històric britànic com un espai polític on impera la moderació, l'acció parlamentària i en què no es pot entendre l'evolució de les mateixes, com també apuntava en Jaime Pal abans a la introducció, sense integrar la correlació de forces d'aquests moviments dissidents, si bé que eren una correlació de forces desiguals. En aquest sentit, i a propòsit de la temàtica d'aquesta jornada, el comunisme ha estat present a Gran Bretanya des del 1917 com a pol oposat de l'ortodòxia de la dreta laborista i ha actuat com a alter ego d'aquesta esquerra política i sindical on el Partit Comunista interactuava amb altres formacions. Però en definitiva, i en paraules de Thompson, diu que el comunisme és part inextricable de la història del laborisme britànic. I podríem afegir, com afegíem abans, no només de Gran Bretanya, sinó que el comunisme forma part integral de la història de moltes realitats europees, com hem anat comentant i seguirem comentant aquesta tarda. Moltes gràcies.